Soc fotògrafa. Em dedico a jugar al límit. Suposo que de mi mateixa, i els intento buscar amb altra gent, no? Amb gent que m'és propera o amb gent amb qui reconec els mateixos límits que tinc jo. Em veig com aquesta reportera com de guerra, no? Anant en aquest espai de límit on normalment ningú et porta un testimoni d'això, no? Sempre diuen que els contactes d'un fotògraf són el que et permet fer com el seguiment, no? D'on està, cap a on mira, no? En cada moment. És a dir, tu veus una situació i veus com es mou el fotògraf. És a dir, si tu saps llegir allò, estàs entenent com ensuma, com s'hi apropa, com ho viu, no? I tinc la sensació d'haver après a mirar, llegint allò, no? Vaig començar a disparar un dia accidentalment als meus avis, a la residència, vaig fer un rodet de fotos així compulsiu, i a partir d'allà, aquella intuïció i aquests 3 anys de ganes i de llegir i d'estar allà com dient aquí passarà alguna cosa, de cop es materialitza en aquest rodet. Allò que tu vols explicar del que tens a davant, pels motius que sigui, per l'enquadrament, per com estàs valorant la llum que entra, per com controles inclús la situació i la gent que tens a davant, quan veus les fotos dius sí, és això. Jo crec que vaig tenir la sort, també de la circumstància, que estic parlant d'una habitació. Jo crec que això és bastant... O sigui, és un univers molt, molt acotat i molt controlable, no, per mi. Era una habitació que era molt coneguda, que les olors, tots els elements són molt familiars. I sembla que no canviï res, sembla que, hòstia, no envelleixen ja aquesta gent. Aquesta premissa de aquí el temps no passa, no? És a dir, fa tants anys que els veig igual i que jo tinc la percepció de que no envelleixen, a veure què passa, això, no? És a dir, intenta-t'hi apropar al màxim per intentar percebre aquest temps que no passa, no, també. Jo no volia explicar un dia a dia, no tenia cap intenció de dir això és el que passa en una residència, no? O ho documento així amb accions, sinó que precisament el que m'interessava era veure quan no hi havia accions, que de fet és el que més hi ha. Aquests moments així de tarda, no? O de matí. De fet, jo crec que aquest és el nucli a partir del qual treballo jo després. O sigui, en veure que una persona que teníem un contacte familiar concret, que és una persona que té tota una vida darrere, que es comporta socialment d'una forma molt estricta amb ella mateixa, i veure que pel fet que jo li estava fent fotos i pel que ell entenia del que jo estava fent, passa alguna cosa nova. Aquest és l'origen que jo prenc per després treballar altres coses, no? O sigui, anant molt més al gra, no? És a dir, no estic un any treballant amb no sé què, sinó que aprens a generar aquests moments amb recursos com més accelerats. I és aquesta interacció de dir, jo estic intervenint sobre una realitat i aquesta realitat se sent intervinguda i contesta. A mi em fa adonar de la importància que té l'interès, o sigui, les coses que a tu et generen interès, i quan tu diposites aquest interès, passen coses, no? I per tant, aquest és un motor que jo circumstancialment ho enregistro en fotografies, però que crec que és com el gest, no? Que et fa penetrar, que et fa trobar coses diferents. Moltes vegades jo havia pensat, o encara tinc dubtes, de si ho fas perquè darrere la càmera t'estàs protegint o ho fas perquè la càmera és un bisturí que t'ajuda a anar més enllà. Hi ha una mica de tot, no? I les emocions, probablement, jo que sóc una persona més continguda del que semblo emocionalment, el tenir-ho a davant i poder-ho treballar i poder-ho... O sigui, quasi bé l'edició és com una gestió emocional, probablement, no? Saps què et vull dir? És com un símil de gestió emocional, probablement. Llavors queda per després. Queden per després.